Bueno, què t'he de dir? Pues un cop molt dur per nosaltres, perquè hem estat una setmana que hem entrat molt bé, havíem preparat bé el partit. Jo crec que hem sortit bé, hem tingut alguna ocasió de marcar gol, un pal de Gerard, i bueno, al final una jugada en un moment decisiu ens han fet gol, i bueno, després la segona part, pues lo mateix. Hem estat, jo crec que bé, i una altra vegada una jugada molt semblant. S'han tornat a marcar el segon i ja, pues, ens ha deixat bastant tocat. Són dos culpes, no sé quina sensació us deixa, què li passa a l'equip? Bueno, no sé, la veritat que no sé què contestar-te amb això. És que no té explicació. Nosaltres més o menys tenim el mateix equip que l'any passat i estem intentant fer les coses semblants, intentant portar el pes del partit, intentant jugar bé, i bueno, no ho estem aconseguint, i bueno, això és molt llarg, és la jornada 5, i esperem que això canviï.